sempre s'ha mort gent, però és que ara sembla que estem celebrant les morts de cada músic que es mor i les efemèrides potser visquen un dol constant o m'ho estan fotent a mi, saps? Això del Bowie he estat curiós perquè dic, no sé per què l'hem de celebrar o recordar que fa 10 anys que va morir el Bowie. Que en paz descanse, que és un gran artista, però... Molta gent diu, desde que Bowie murió, el mundo se ha ido a la mierda, no, que esto és una cosa que l'he vist. Perquè falten icones i molts dels grans artistes de l'actualitat encara no són tan grans com per generar tot això. Tan grans d'edat, vull dir, O sigui, dintre de 20 anys, òbviament, hi haurà articles que parlaran de, jo què sé, del primer disc de Lana Del Rey, o de la Billie Eilish, o de qui vulguis. El que passa és que, bueno, no han tingut unes trajectòries tan llargues com perquè això es doni ja. Arctic Monkeys del primer disc ja passa, o dels Strokes, i arribarà un moment en el que començaran, per edat, començaran a morir els membres d'aquests grups i tornarà a passar el mateix. Mira, això ho deia el Simon Reynolds ja amb Retromania, que hi ha un moment en el que mirar enrere hi ha tanta música que pots estar constantment celebrant llançaments, morts, reedicions... Per una persona que treballa al Magic Rock Club, t'asseguro que és cada setmana. Cada setmana hi ha morts, cada setmana... La clientela, dic, hosti, s'estan quedant sense els més grans, no? Ara va morir l'Ozzy i no sé si hi haurà... És el que dius, no hi ha figures actuals que estiguin a l'alçada mitòmana... Però estaran. Que creen aquesta mitomania. Estaran. També hi ha una altra cosa, que al final les grans estrelles del pop i del rock i del hardcore fins i tot que estem reivindicant són les que van tenir trajectòries llargues, però va haver molts grups i molts artistes per mig que van desaparèixer i dels que ningú se'n recorda. Artistes que igual durant 4 anys era el grup més important del món i després van desaparèixer com si res. Doncs ara estem en aquest procés amb els artistes joves. Hi ha artistes que estan constantment als mitjans que igual dintre de 3 anys no hi són. I hi ha artistes que ja seran capaços de portar una trajectòria que duri 20 anys. Doncs aquests seran els que acabaran quedant, els que tindran el seu capítol una mica a la història. No sé, jo sí m'imagino un Tangana gran tenint homenatges i tal, però jo t'asseguro que quan va començar la seva generació i tal, pensava que la indústria era més una trituradora. Jo, per exemple, no pensava que Tangana tindria una trajectòria tan llarga quan va començar. Saps? Em costa més veure trajectòries llargues, inclús que els rockeros dels 70 que portaven una vida de bojos tots, que dius, alguns no saps ni com han arribat. Però bueno, jo crec que els exemples aquests que he posat una mica de noies molt importants, jo crec que serveix, Serveixen els exemples de Lana Del Rey o de Taylor Swift, o fins i tot de generacions prèvies, com Beyoncé, per exemple, com Lady Gaga. Són els artistes que prendran el relleu dintre de 20 anys en aquest tipus d'articles. En plan, fa 35 anys del primer disco de Lana Del Rey. Jo crec que això passarà.